És el centre temporal per a persones sense sostre de Terrassa. L'equipament obrirà les portes la propera setmana. Un servei d'acolliment nocturn que oferirà també recursos de convivència i de suport social i educatiu. Situat a l'antic condicionament terrassenc, l'Andana és una iniciativa de l'Ajuntament de Terrassa que estarà gestionat per la Creu Roja. Aquest dimecres, l'alcalde Jordi Ballar ha visitat l'equipament. Ho ha fet acompanyat d'una àmplia representació municipal i també de la Creu Roja. Hola, molt bona tarda. Aquest dijous comencem l'informatiu amb aquest tema, però la ciutat i la comarca n'han viscut d'altres. Avancem en titulars. La diplomatura en Ciència, Tecnologia i Societat corre perill per les retallades en el món universitari. Així ho ha explicat el rector de la UPC durant l'acte d'entrega dels títols als graduats d'aquest curs. El Club Natació Terrassa acull per segon any consecutiu la fase final del Campionat d'Espanya Juvenil de Waterpolo en categoria masculina. La competició arrenca aquest divendres i s'allargarà fins diumenge. El Banc del Temps de Terrassa continua amb les activitats durant el mes de juliol. Funciona des de fa un any i mig amb més de 240 socis que intercanvien i comparteixen coneixements i on la unitat d'intercanvi és el temps. El centre per a persones sense sostre està gairebé enllestit. Aquest servei d'acolliment nocturn obrirà la setmana vinent. Situat a l'antic condicionament terrassenc, oferirà acollida i suport social a les persones més necessitades. L'Andana, el nou centre d'allotjament d'urgència i acollida nocturna per a ciutadans en situació de vulnerabilitat, entrarà en funcionament la setmana que ve. Així ho han dit aquest dimecres els seus responsables en una visita a les instal·lacions ubicades a l'edifici del condicionament terrassenc. Durant 10 anys, aquest servei municipal d'acolliment temporal s'ha prestat en un local de Creu Roja. Ara s'oferiran unes dependències municipals més àmplies i en millors condicions. Es passa de 20 a 40 places. Aquest és un equipament molt necessari a la ciutat en aquests moments. És evident doncs, que hem de donar resposta a aquesta necessitat que hi ha d'emergències socials. Hi ha moltes persones que doncs, com a conseqüència de la crisi ho estan passant malament. Avui dia doncs, qualsevol ciutadà pot estar exposat doncs, a situacions d'atur o situacions de desnonaments o de trencament dels seus nuclis familiars i per tant doncs, aquest equipament doncs, una resposta en aquesta necessitat que hi ha. L'alberg per a persones sense sostre i situacions d'emergència és un projecte de l'Ajuntament de Terrassa executat per Creu Roja. De cara a l'any que ve, però, la gestió serà el resultat d'un concurs públic entre les entitats socials de la ciutat. A banda de millors instal·lacions, s'amplien les tasques educatives i de reinserció per als usuaris. Així, el centre obre les portes pels vols de les 6 de la tarda i es tanca cap a les 9 del matí. El protocol és aquest, arribar a la tarda, si hi ha... Tenim la fitxa feta doncs, a accedir, a dutxar-se, a fer els tallers i sopar. Després de sopar encara es fa una estona d'alguna activitat o bé d'esbarjo i després, em sembla que és a les 12 de la nit o a les 11 de la nit, s'apaguen els llums i a dormir tothom. Vull dir que això sí que hi ha uns horaris, certs horaris que són d'estricte compliment perquè d'haver-hi moltes persones doncs, s'ha de tenir... un protocol ben clar, que no hi hagi possibilitats de que cadascú vagi a la seva. L'objectiu que ens agradaria a mig termini i a més a mesura que les possibilitats pressupostàries ho permeten seria poder optimitzar l'equipament durant tota la jornada. Això diguem, és un desig de futur més que una realitat immediata, però la idea és que acabi sent així. En aquest sentit, l'equipament ja està dimensionat, per exemple, amb una cuina industrial, per si més endavant es valora que hi ha possibilitats de també realitzar activitat de dinar i també la possibilitat de realitzar altres activitats d'inserció durant la resta del dia. Un pla d'entorn consensuat amb els veïns recull les mesures de seguretat i convivència per garantir un bon encaix de l'equipament al barri i un bon funcionament per a la ciutat. Mai és tard per aprendre i anar a la universitat. Ens ho demostren els estudiants de més de 55 anys que es graduen cada any a la UPC en Ciència, Tecnologia i Societat. Uns estudis que van néixer fa 5 anys, però que amb les retallades podrien perillar. La sala d'actes de la Universitat Politècnica de Catalunya ha acollit l'acte solemne d'entrega dels títols acreditatius per a 16 estudiants que aquest any es graduen en Ciència, Tecnologia i Societat.
Es tracta d'una diplomatura de 3 anys per a persones majors de 55 anys que han cursat 23 assignatures. Més de 200 estudiants, superats ja els 55, han passat per les aules de la Universitat Politècnica en els primers 5 anys de vida d'aquesta titulació. Una diplomatura que corre perill per les retallades en el món universitari. Certament, és un projecte que està una mica tocat. Les retallades fan que haguem de prioritzar. Ens ajudeu a difondre, que val la pena, que fem servir que sigueu ambaixadors d'aquest projecte, ambaixadors d'aquest projecte a la societat, perquè aquest projecte només podrà continuar si tenim una demanda suficient. A l'acte d'entrega s'ha elevat l'esforç en la formació continuada dels singulars estudiants, de l'esperit de superació i de l'aportació que a partir d'ara poden fer a la societat. Per la seva banda, el padrí de la promoció, l'expresident del Parlament, Joan Rigol, ha reflexionat sobre el passat, present i futur de la civilització i de la necessitat que la tecnologia es vesteixi d'humanitat. Els nous diplomats han fet més de 300 hores de classe i unes 700 hores de treball personal en matèries com economia, ciència, tecnologia, socials, cultura, psicologia o salut. En l'actualitat, 138 estudiants cursen la Diplomatura de Ciència, Tecnologia i Societat, que resta amb la preinscripció oberta de cara al pròxim curs. L'acte ha acabat amb la interpretació del cor de la universitat. El Centre Tecnològic Leitat lidera un projecte d'investigació europeu que pretén aprofitar els residus alimentaris que generem per reciclar-los i fer pinso. D'aquesta manera, la Unió Europea podria importar menys soja, amb els conseqüents beneficis mediambientals per als països productors. Al món, cada any es llancen a les escombraries 1,3 bilions de tones de residus alimentaris que no es reciclen. Acaben a l'abocador i generen, a banda del malbaratament de menjar, perjudicis mediambientals com l'emissió de gasos d'efecte hivernacle. Aprofitar una bona part d'aquests residus és el que busca el projecte Notion, capitanejat pel Centre Tecnològic Leitat. En ell col·laboren 12 institucions europees. L'objectiu és aconseguir reciclar les restes orgàniques en components per a la fabricació de pinso. És el que sempre s'ha fet, les obres pel porc. Utilitzar els residus directament era el que s'havia fet tradicionalment a pagès i ara el que s'està buscant és intentar fer això d'una manera que tingui unes garanties de qualitat i que pugui ser una bona matèria primera per a una indústria com és la dels pinsos. Mitjançant el reciclatge es vol aconseguir que el pinso sigui menys costós de fabricar. Si tal com es pretén a Leitat la meitat del component del pinso fos reciclat, això evitaria, per exemple, la importació a la Unió Europea de grans quantitats de soja. Si nosaltres poguéssim trobar una manera d'utilitzar els residus que ja hi ha en aquests moments a nivell europeu per substituir una bona part de la matèria primera que fa falta per produir el pinso, home, estalviaríem que se n'hagués de produir tanta i per tant faríem un estalvi d'aigua, un estalvi d'energia, evitaríem l'ús de pesticides i de retruc el que podríem aconseguir és una millora de la qualitat dels aqüífers en aquests països, una millora de la qualitat del sol, guanyar terres de cultiu. És a dir, hi ha uns impactes directes i llavors hi ha una sèrie d'impactes indirectes. El projecte Notion va començar fa un any i s'espera que la investigació acabi el 2016. Les bones idees en els negocis provenen cada cop més de gent més jove. Canalitzar la creativitat i frescor de les seves propostes és un dels objectius del campus d'estiu de l'Escola de Negocis a UNCET. Aquest any hi participen 15 estudiants de 16 a 22 anys. 15 estudiants participen aquests dies en la primera edició del campus d'estiu d'emprenedoria organitzat per l'Escola de Negocis a UNCET, la Cambra de Comerç i la patronal CECOT. Els participants tenen entre 16 i 22 anys, aprenen eines per acostar-se al món empresarial i ho fan en anglès. Provenen de batxillerat i cicles de grau mig a més del món universitari. Tenen en comú el seu interès per l'entorn empresarial i la voluntat d'adquirir coneixements i desenvolupar capacitats comunicatives per al seu futur laboral. No són ni empresaris, que és les classes que fem normalment, no són gent que es volen treure una carrera ni un màster, sinó que són nanos que a més et venen amb aquella frescor i et venen amb aquella innocència de que bé, un negoci ha d'anar bé si el preparo bé. Els hi expliques que no,
però ells tenen uns punts de vista que enriqueixen moltíssim, moltíssim, tant a professorat com entre ells mateixos. El programa combina teoria, però sobretot pràctica, i està dividit en tres mòduls dedicats a la creativitat, fer negoci i la presentació de projectes. Les classes les imparteixen un equip d'especialistes del món de l'empresa i l'emprenedoria provinents de les tres institucions que organitzen el campus. El que ensenyem són habilitats. No, en aquest cas, doncs, aprendre doncs, a desenvolupar un esperit crític, a analitzar les seves idees, a posar una mica d'ordre, a entendre doncs, que cada proposta d'aquestes que ells poden tenir d'idea doncs, té un risc, a valorar doncs, exactament quin tipus d'estratègia és més interessant o menys, és a dir, a reflexionar una mica sobre les idees, que és la matèria prima, diguem que a més ells ja són molt creatius de per si, però una vegada tenen una idea doncs, han d'aprendre a canalitzar aquella idea per transformar-la en un projecte que sigui viable. El curs, que finalitza el 19 de juliol, tindrà un guanyador que obtindrà una matrícula a l'Escola de Negocis amb el 50% de descompte. Agents de la Policia Nacional de les comissaries de Terrassa i Barcelona han detingut 7 persones relacionades amb l'explotació sexual d'una discapacitada psíquica. La víctima, de nacionalitat romanesa, era explotada per la seva mare i el seu padrastre, que vivien a Terrassa. La noia va ser obligada a prostituir-se quan va fer 18 anys i durant 4 anys ha patit explotació sexual a diferents pisos, carreteres i clubs de Catalunya. La policia la va rescatar d'un macroprostíbul a la Jonquera. El mateix dia de la detenció de la mare i el padrastre, la policia va registrar un club situat a Terrassa on la noia havia estat induïda a la prostitució. En aquesta actuació es va detenir a 3 persones més i es van identificar 10 dones que també eren víctimes de xarxes de proxenetes. A les víctimes se'ls ha ofert els recursos disponibles per sortir d'aquesta situació. Arriba l'estiu i amb ell les picades d'insectes. Les més habituals són les de mosquit, però les més perilloses i doloroses són les d'abelles i vespes. Especialment, amb cura, han d'anar les persones al·lèrgiques al verí. Amb l'arribada del bon temps i l'increment de les temperatures augmenta el nombre de picades d'abelles i vespes. En el cas concret de l'àrea de Terrassa són més comunes les picades de les vespes que en alguns casos concrets, a banda de ser molestes, poden provocar problemes si la persona picada és al·lèrgica al verí dels himenòpters. En aquest sentit, cada any es produeixen de 10 a 12 víctimes mortals a tot Espanya com a conseqüència dels efectes de les picades de les vespes. El verí de les picades de les abelles i de les vespes és tòxic i no existeix cap repel·lent per evitar-les. Poden donar problemes de tipus local en el lloc on piquen i, en els casos més greus, urticària a tot el cos i poden arribar a causar la mort de la persona en casos extrems. Per evitar els efectes del verí existeix una vacuna específica que dona els seus resultats als 2 o 3 mesos de la seva aplicació entre aquelles persones al·lèrgiques a la toxicitat. També hi ha un tractament que és un autoinjector d'adrenalina. Tots aquests pacients se'ls indica un tractament que porten a sobre de rescat per si comencen una anafilàxia, que és un autoinjector d'adrenalina. Els autoinjectors d'adrenalina serveixen per posar-se una injecció les persones que no saben posar injeccions. A la nostra comarca hi ha 2 tipus de vespa, la comuna que fa el niu a terra, a la gespa, i pot picar quan la trepitgem, i la vespa cartronera, que fa els nius de cartró sota les teulades o en llocs amagats. Aquestes, de fet, són les més agressives. Aquest divendres la selecció espanyola masculina de waterpolo participa en el tradicional torneig internacional Villa de Portugalete, que s'allargarà fins diumenge. El combinat que dirigeix el terrassenc Rafa Aguilar s'enfrontarà a les seleccions d'Austràlia i Itàlia. Serà en un triangular que es convertirà en un seriós test abans de disputar el Mundial de Barcelona. A la localitat biscaïna hi viatgen 15 jugadors, entre ells l'agarenc Ricard Alarcón, i qui serà la temporada vinent el seu company al Club Natació Terrassa, Iñaki Aguilar. El porter internacional té plaça assegurada entre els 13 escollits per anar al Mundial i Alarcón té possibilitats d'entrar en la convocatòria final. El terrassenc és, sens dubte, la gran sorpresa en aquesta penúltima concentració. Després del torneig de Portugalete, Aguilar donarà la llista definitiva per la cita de Barcelona.
I no deixem el waterpolo perquè demà comença el Club Natació Terrassa a la fase final del Campionat d'Espanya Juvenil Masculí. El conjunt de Didac Corbacho, actual subcampió d'Espanya, té com a rivals en la fase de grups el Sevilla, el Marbella i el Canoe. Mataró i Atlètic Barceloneta són els grans favorits al títol. El Club Natació Terrassa torna a acollir per segon any consecutiu la fase final del Campionat d'Espanya Juvenil de waterpolo en categoria masculina. La competició arrenca aquest divendres amb el primer partit de la fase de grups i s'allargarà fins diumenge. El Natació és l'actual subcampió d'Espanya. El conjunt de Didac Corbacho ha tingut sort en el sorteig i a priori no hauria de tenir problemes per accedir a les semifinals. Els seus rivals seran el Sevilla, el Marbella i el Real Canoe. Els madrilenys defensen títol, però tenen un equip inferior al de l'any passat. L'altre grup és el més fort, i són el campió i el subcampió català, Mataró i Atlètic Barceloneta respectivament, que parteixen com a favorits al títol. Completen el grup el campió de Madrid, el Concepción, i el Túria, l'equip més fluix. En la presentació d'aquest dimecres, l'entrenador del Club Natació Terrassa, Didac Corbacho, confia en fer podi, tot i la joventut de la plantilla. Som un dels equips més joves, segurs. La segona part de l'equip són jugadors cadets, la majoria, que són molt bons jugadors perquè fa 4 dies van quedar subcampions d'Espanya amb la seva categoria cadet, però clar, no deixen de ser jugadors de nens de 15, 14, 15 anys, 16. Estem parlant que aquí amb la categoria juvenil ja trobes a nois de 18 anys, que 18 anys amb els seus cossos ja allò ben formats. No, el waterpolo és un esport de contacte, ara amb aquestes categories es nota molt ja. El nostre objectiu és estar, primer de tot, estar dintre dels 4 primers, i un cop estem allà anem a aprofitar que estem a casa i anem a intentar lluitar per les medalles i, lògicament, si podem optar a l'1 de dalt, ho intentarem. Diumenge a la tarda, a partir de 6:45, es disputarà la final. Abans tindrà lloc el partit per la medalla de bronze. La setmana que ve comença a Holanda el Festival Olímpic de la Joventut Europea. La gimnasta terrassenca Laura Gamell hi participarà en aquest primer pas per arribar als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Avui coneixem més a fons les qualitats i trajectòria d'aquesta jove de 15 anys. La gimnasta Laura Gamell participarà amb la selecció espanyola júnior en el Festival Olímpic de la Joventut Europea, que es disputa la setmana vinent a Utrecht, Holanda. La competició reuneix esportistes procedents de diferents punts del continent i de diferents disciplines esportives. Per la terrassenca de 15 anys serà la seva segona experiència internacional després de l'europeu júnior. Ja fa 4 anys que la gimnasta del Club Gimnàstic Terrassa està becada al CAR de Sant Cugat i quan passa pel seu club l'admiració i l'estima és evident per part d'entrenadores i d'aquelles joves que segueixen els seus passos. Va estar a punt de deixar-ho, però ara no s'arrepenteix. Tothom ha passat per aquest moment de voler-ho deixar. A mi m'agrada molt i molts cops ho he volgut deixar, però m'ha servit per aprendre com a gimnasta i com a persona. I que t'ho passes molt bé perquè tothom pot veure la bellesa que fas amb el cos humà. Lluïsa Sierra, que també viatja a Utrecht com a jutge internacional, va ser la primera entrenadora de la Laura. Amb 5 anys ja va veure les possibilitats d'èxit de la terrassenca. Des dels 5 anys ha sigut constant, treballadora, sempre ha volgut més i ha anat pujant cada temporada als seus objectius. És una nena que ho dona tot per la gimnàstica. Està entregada totalment. O sigui, tota aquesta constància li ha fet arribar a on està ara. Després del Foge, on Gamell buscarà arribar a la final d'algun aparell, la garenca disputarà el Campionat d'Espanya. Serà l'última competició de la temporada abans de marxar al setembre a Madrid. I és que Gamell està becada per la Federació Espanyola i s'entrenarà durant els propers 3 anys amb l'equip absolut. L'objectiu, classificar Espanya pels Jocs Olímpics de Rio. És, sens dubte, un repte i un somni per la terrassenca. Costarà molt, però ho intentaré, perquè tinc moltes ganes d'anar-hi. Home, si puc aconseguir alguna cosa important, però el principal, participar. Hi ha molts factors que influeixen. Llavors, ara per ara, jo crec que està preparada. Jo no et puc dir el que passarà quan estigui a Madrid, perquè està separada dels pares. Com ho portarà? O sigui, no t'ho puc dir i assegurar. Sé que el seu objectiu i tot el que ha treballat crec que és per arribar a unes Olimpiades. Estem, també els entrenadors, tant com jo, com la que està en el CAR, per estar ajudant-la amb ella amb tot el que faci falta. Però bueno, el seu objectiu i tot el que ha treballat no pot llançar ara. Penso que ara està ha de tirar endavant, esforçar-se al màxim i nosaltres ajudar-la. Gamell vol seguir els passos de Marta Cosidó, l'altra gimnasta garenca que ha participat en uns Jocs Olímpics a Sydney ara fa 13 anys.
I en bàsquet, la Joventut Esportiva de Terrassa treballa en la plantilla de la propera temporada. El Club Agarem aposta per la continuïtat del sènior femení. L'equip jugarà un any més a la Copa Catalunya i només hi haurà una baixa, la de l'ala pivot Sílvia Marceló, que marxa al Cerdanyola. La seva baixa la cobrirà Aida Nebot, pivot del Sant Filiuenc, que es converteix de moment en l'únic reforç a la plantilla. L'altra novetat és l'ascens de la jugadora del sènior B, Aixa Soumà. L'ala pivot ja ha tingut un paper destacat amb el primer equip aquesta temporada. Pel que fa al sènior B de la JET, el principal canvi serà a la banqueta. Jordi Segura substitueix Germán Simón. En un any i mig ha aconseguit 240 socis. És el Banc del Temps de Terrassa, una iniciativa gràcies a la qual els ciutadans poden intercanviar coneixements i habilitats de forma gratuïta. Només cal tenir temps. Aquest mes de juliol hi ha la possibilitat de participar en diverses activitats. El Banc del Temps de Terrassa continua amb les seves activitats durant aquest mes de juliol. La iniciativa és en marxa des de fa un any i mig amb la presència de més de 240 socis que intercanvien i comparteixen coneixements i habilitats de manera puntual i on la unitat d'intercanvi és el temps, l'hora. Una persona diposita unes hores del seu temps oferint un servei que dona a altres persones i a canvi pot demanar temps per resoldre algunes necessitats o ampliar els seus coneixements o habilitats. Aquest és el cas del grup de conversa d'anglès que en un nivell intermedi es desenvolupa tots els dimecres de juliol durant una hora i mitja al Centre Cívic Maria Aurèlia Campmany. També aquest mes de juliol, els dijous, hi ha un grup de conversa de francès de nivell intermedi al Centre Cívic President Macià. Al mateix lloc, els dilluns i dimecres, es fan classes de castellà en el seu nivell d'iniciació. Però aquestes no són les úniques activitats del Banc del Temps de Terrassa. També figura la participació a la Festa Major del barri de Xúquer amb un taller i mostra de cuina internacional el dissabte 20 de juliol i un dia després una visita i trobada a la Font Màgica de Montjuïc. I els més joves aquest mes també tenen l'oportunitat de gaudir d'una àmplia oferta lúdica i formativa a la Casa Bauman. Xerrades i tallers que formen part d'un projecte del Ministeri de Salut Sanitat per allunyar els adolescents de les drogues. La Casa Bauman és l'escenari de tota una sèrie d'activitats per a joves aquest mes de juliol. Així, aquest dimecres a la tarda s'ha fet un taller de fotografia de viatges. S'han treballat els fonaments de la tècnica, la composició i alguns consells pràctics per a obtenir millors imatges de les vacances. També s'han programat xerrades sobre recursos pràctics per preparar un viatge, seguida de les intervencions de quatre joves que explicaran les seves experiències viatjant en furgoneta, en tren, fent un recorregut per Sud-amèrica amb una motxilla a l'esquena o acompanyat d'un gos. D'altra banda, per a aquells joves que busquin feina a l'estiu, un taller de confecció de currículums proporcionarà recursos i tècniques per fer-ho modern, atractiu i personalitzat. El Bauman Lab, laboratori de creació jove, té les seves pròpies propostes, com un taller per triomfar a la xarxa, per exemple. Es donaran idees per utilitzar internet per a la difusió massiva d'idees i missatges. Aquestes activitats s'emmarquen dins del projecte OSI, una iniciativa per promoure un oci saludable alternatiu al consum de drogues que està duent a terme l'Ajuntament amb el suport del Plan Nacional sobre Drogues del Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat. S'adreça a joves d'entre 14 i 30 anys. La periodista Concha García Campoy ha mort aquest dimecres. La popular presentadora de televisió no ha superat la leucèmia que patia i ens ha deixat amb només 54 anys. García Campoy va néixer a Terrassa l'any 1958. Va iniciar la seva carrera professional a Ràdio Popular d'Eivissa. Més tard va entrar a treballar a Televisió Espanyola, on va presentar els informatius fins al 1987. Després va passar per la cadena SER, Onda Cero, Telecinco, 4, entre d'altres. Al llarg de la seva carrera, García Campoy va rebre distincions com el Premi Ondas, i és que la seva trajectòria professional va ser molt destacada tant a la ràdio com a la televisió. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha mostrat el seu condol per la mort de García Campoy a través d'un comunicat. Y además de que ya no crees tan radicalmente en ciertas cosas, estás mucho más abierta a que te convenzan, curiosamente. Es decir, esta es mi casa.
però... Doncs amb aquest trist apunt ens acomiadem. Recordin que tindran més informació als butlletins horaris de la ràdio municipal, al terrassadigital.cat i també a Facebook i Twitter. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Que vagi molt bé. Que passin bé.